Anem de festa. Aneu-hi preparats. Porteu la documentació personal a sobre. Porteu roba còmoda i calçat que us protegeixi bé els peus. Aneu-hi ben hidratats i porteu aigua per anar bevent, sobretot de dia. Si l'esdeveniment és de dia, protegiu-vos del sol amb barrets i fent ús de crema solar. Anem de festa. Aneu-hi preparats. Porteu la documentació personal a sobre. Porteu roba còmoda i calçat que us protegeixi bé els peus. Aneu-hi ben hidratats i porteu aigua per anar bevent, sobretot de dia. Si l'esdeveniment és de dia, protegiu-vos del sol amb barrets i fent ús de crema solar.